Són les 6:15 del matí del 12 de novembre, ja hem arribat a Palma des de València, perquè avui toquem al teatre principal. Ha sigut un dia de mar forta, però no hem notat molt, hem dormit molt bé i hem descansat. Guapo, no? Vale, molt bé. Sí. Hem acabat el concert ara, així a un teatre que és preciós, que ens ha enamorat. Gràcies a tota la gent que ha vingut, a la gent de Palma, a la gent que ha vingut de molt lluny per a veure'ns en la nostra primera vegada així a les Illes. La primera vegada mai s'oblida, així que, de veritat, estem molt agraïts, tornem molt feliços a casa. Gràcies a la Fundació Baleària per fer-ho possible i ens veiem prop. Moltes gràcies per tot, la Fúmiga vos estima ja per sempre. Tornem a casa en l'Eleanor Roosevelt, que, per cert, navega a gas natural. A pegar un mossetón des d'un llarg viatge cap a Dènia. Fem una paradeta a Eivissa a esmorzar i seguim. I ara sí que sí, ja estem en Dènia, tornem a casa i moltes gràcies per tot. Gràcies, fins la pròxima. Adéu, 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 adéu.